total el paisatge i ara inclinar el cos una miqueta cap endavant de forma que puguem avançar. Ja tirem el cos cap a la persona, l'antiga ràdio d'Andorra, que ara es conserva, tot i que no s'està utilitzant, la carpa del Parc Central, i anem cap a la rotonda, seguim pel passeig del riu fins a la Dama de Gel. A diferència d'un cotxe elèctric, aquí tenim una senyal que és per circular pel poble, per ciutat, per exemple, com que no fa soroll, i és qüestió de posar la marxa i ja està. Sempre que innova, suposo que costa una mica d'introduir-ho, que la gent ho vegi com algo factible i que algo que pot funcionar. Et trobes que no hi ha cap referència en aquest sentit. Això era una cosa totalment nova aquí al Principat d'Andorra, ningú ho ha fet, i per tant, clar, és un producte totalment nou i hi ha moltes coses que s'han hagut d'estudiar, s'han hagut d'avaluar i s'han hagut de decidir si es permeten o no es permeten de fer, no? Llavors, això que deia, això fa que el procés s'hagi retardat en molts casos, no? Principalment la nostra idea és treballar amb turisme, també tenim alguna opció en les nostres excursions per la gent del país, però també una altra part és promocionar el cotxe elèctric, promocionar una manera més ecològica de moure'ns per tot arreu, vaja.